Tot i les previsions pessimistes de cara a la temporada d'estiu, el sector turístic de la Costa d'Aurada no llença la tovallola amb el mercat rus. Així, un seguit de cinc ciutats russes seran les primeres la setmana vinent en veure el nou espot publicitari encarregat pel Patronat de Turisme de la Diputació de Tarragona, que pretén fer arribar a la Costa d'Aurada als mercats exteriors a partir d'aquesta temporada un turisme rus que manté les seves previsions a la baixa a causa de la devaluació del ruble i la situació política a Ucraïna, però que des del territori no es vol deixar de banda convençuts que es tracta d'una situació circumstancial. Que no hi deixarem d'anar ni deixarem de ser-hi, perquè també pensem que és un mercat que a curt termini parell d'anys, eh, pensant en curt termini també en un parell d'anys, es recuperarà i nosaltres mantindrem el lideratge que, que hem mantingut fins a la data. De moment, els tractarem amb la mateixa atenció, amb el mateix efecte i amb la mateixa intensitat. Tot i continuar amb l'aposta russa, des de la Diputació s'aposta en properes visites per altres països de l'est, com Armènia o Azerbaijan. També per a continuar amb l'aposta de mercats tradicionals com el britànic o de la resta de l'Estat. A tots ells va dirigit el nou vídeo promocional dirigit pel tortosí Ramon Balaguer i que compta amb la banda sonora de la cantautora Joana Serrat, un vídeo que vol mostrar, més enllà d'espais concrets del territori, les sensacions que poden viure aquelles persones que el visiten.